Bé, molt benvinguts totes i tots. Avui, com cada any, celebrem aquest Dia de la Família i ho solem fer amb una petita representació. Aquest any, si us fixeu una mica en el voltant, ens hem atrevit una mica més. Les representacions sempre són dels nostres infants, però aquest any també hem incorporat no tants infants, diguéssim. I com ja segur que tots ja veieu i teniu molt clar que està basada aquesta història que us explicarem, està basada en el relat bíblic de la història de Noé. Doncs sí, dir-vos que sí, però tot i que Noé no apareixerà, ni tampoc els seus fills. Sí, apareix Naamà, la dona que, segons la tradició de Noé, es deia Naamà, i les tres dones de Sem, Cam i Jafet, els seus fills. Surten les dones, donant així un toc una mica feminista a aquesta obra i també una mica humorístic, perquè hem volgut ressaltar aquest paper d'aquestes dones. També ressaltar molt el paper dels animals, que entraran a l'arca, interpretat fantàsticament pels nostres infants. I també parlarem de les plantes, també. És a dir, és com això és el que vol representar. Un nou començament, que és el títol d'aquesta obra. Us he deixat el fulletó, si us han donat el fulletó, amb tots els intèrprets i tots els que col·laboren, perquè no me volia deixar a ningú, perquè són tots i us hi dono molt les gràcies des d'aquí. Així, sense més preàmbuls, un nou començament, espero que en gaudiu, que us agradi i que perdoneu i disculpeu totes les imprevisions que hi hagin degut al directe. Val? Doncs gaudiu d'un nou començament. Aquesta és la història de Noé. Noé era un home just i irreprensible entre els de la seva generació i seguia els camins de Déu. Déu contemplà la terra i la veia corrompuda. El comportament de tothom s'havia pervertit. Llavors, Déu va dir a Noé: «He decidit de posar terme a la vida de tots els homes. Per culpa d'ells, la terra és plena de violències. Per això vull exterminar-los de la terra. Tu, fes-te un arca de fusta de ciprer amb compartiments i calafateja-la per dintre i per fora. Jo enviaré el diluvi per fer morir tot el que té alè de vida sota el cel. Tot el que respira s'ofegarà. Però amb tu faré i mantindré la meva aliança. Entra a l'arca amb els teus fills, la teva dona i les teves nones. Fes-hi entrar també un mascle i una femella de cada espècie que viu i respira a la terra, perquè sobrevisquin amb tu. Vindrà cap a tu una parella de cada espècie d'ocells, d'animals i de bestioles que s'arrosseguen per terra perquè sobrevisquin. Procura't menjar de tota mena i fes-ne provisió per alimentar-vos en tant tu com tots ells. Noé ho va fer així, va complir exactament tot el que Déu li havia ordenat. Creieu que tindrem prou de plantes i herbes per la mare? Per què li dius mare? La Naamà és la nostra sogra. Per mi, la mare d'en Sem és com la meva mare. A més, jo no en tinc de mare i ella sempre ha estat una mare per mi. Sí, la veritat és que la Naamà sempre ha estat una bona mare. Ai, sí, a mi m'agrada dir-li mama, com fa el meu Jafet. Ai, el seu Jafet. Deixa-la, són joves i estan enamorats. Jo també estic enamorada del Cam i no faig tanta comèdia. Doncs llavors no estaràs tan enamorada. Va, ja n'hi ha prou, que avui tenim molta feina i hem de mirar si hem collit prou de plantes i herbes amb arrels per plantar. Hola, boniques!
Veig que aneu molt carregades. A veure què porteu. A veure què tenim per aquí. Àrnica, pels dolors musculars i els cops. Mil fulles, per les ferides. Saúc, pels refredats i la tos. Sàrdia, important per si agafem còlics. I el fonoll pel contrari. Que ens farà molta falta, sobretot pels quatre homes d'allà dins, que per la nit sembla que hi ha una tormenta de trons dins l'arca. Doncs mireu, jo he portat feta, farigola i romaní. Molt bé. Fan tan bona olor. Molt bé, i tenen moltes altres propietats, sobretot a la cuina. A més, quan es compleix el que el senyor ha dit al pare, creieu-me, necessitarem totes les plantes aromàtiques que puguem collir per esmorteir la pudor dels animals i dels gasos. Oh, noies, anem cap dins a acabar de preparar el dinar, que estaran molt cansats i morts de gana. Nosaltres també ho estem. Sempre ens llevem abans que ells i abans que surti el sol. Això. I a nosaltres no ens serviran el menjar ni tampoc podrem fer la migdiada després de dinar. Ai, és veritat, no ho havia pensat. Però tu penses en alguna cosa que no sigui enxàfat? Quan jo era tan joveneta com ella, tampoc m'ho plantejava. Què voleu que us digui? Fa centenars d'anys que les coses són així. Doncs, si com diu Noé, nosaltres hem de començar un nou món, on viure més a prop de Déu, en pau entre els homes i tenir cura de la terra i els animals, li demanaré que afegeixi a la llista tenir una mica més de cura cap a les dones. Bona idea. Bona idea. I que els meus ulls ho vegin. Vinga, cada moment tot segueix igual i el dinar no es farà sol. Noé! A dinar! Venim ara mateix. Estem morts de gana. Mentre els homes descansen, anem a recollir la roba que jo crec que ja s'ha assecat. Ui! Què és aquella polseguera que s'acosta? A veure... Ai! Déu meu! Què passa? Què hi veus? Que ja comença! El que comença? Que ja venen! Que ja venen els animals! Vaig a buscar la mare! Oh! I com han sabut que estàvem aquí? Déu santíssim! Aneu a despertar els homes, correu! I digueu-los que ho prepari tot, que nosaltres ajudarem els animals a entrar dins l'arca. Estranya.
Espero que ens hagin preparat unes bones estances. Estic molt cansada del viatge. Pues jo conformo que no em fiquin amb les cotorres. No calla mai. Vols dir? Doncs a mi m'encantaria. Tenen un plomatge tan bonic. Sí, molt bonic. Doncs jo prefereixo els porcs, perquè són molt divertits. I ara, si ronquen una barbaritat, i a més, fan pudor. Em sembla que ningú fem olor de roses. Jàfer, tanqueu la porta de dins, que el diluvi ha començat. Sí, pare, ara mateix. Sobre la terra durant 40 dies. Tan bon punt les aigües pujaren de nivell, van aixecar l'arca i l'arca flotava per damunt de la terra. Les aigües anaven pujant cada vegada més sobre la terra i l'arca anava a la deriva. El nivell de les aigües va créixer tant que quedaren cobertes totes les muntanyes més altes de la terra. Després, Déu es va recordar de Noé i de tots els animals domèstics i feréstecs que eren amb ell dintre l'arca. Llavors, va fer passar un vent per la terra i el nivell de les aigües començà a minvar. Les aigües abismals de l'oceà deixaren de brollar i es tancaren les recloses del cel i va deixar de ploure. Les aigües s'anaven retirant de la terra i al cap de 150 dies el seu nivell havia baixat. El dia 17 del mes 7è, l'arca es va encallar a les muntanyes d'Ararat. Les aigües continuaren baixant a poc, fins al mes 10è i el dia 1er d'aquest mes aparegueren els cims de les muntanyes. Al cap de 40 dies, Noé va obrir el finestral que havia fet a l'arca i deixar anar el corb que sortia i tornava esperant que les aigües s'aixuguessin de la terra. Llavors, deixar anar el colom per veure si les aigües havien baixat del tot. Però el colom no va trobar cap indret on aturar-se i va tornar a l'arca. Les aigües encara cobrien la terra. Noé va treure la mà, va prendre el colom i entrar dins l'arca. Va esperar 7 dies més i deixar anar altra vegada el colom. Aquest va tornar al capvespre, duent al bec una fulla d'olivera acabada d'arrencar. Noé va comprendre que les aigües havien minvat. Va esperar encara 7 dies i deixar anar el colom, que ja no va tornar. L'any 601 de la vida de Noé, i el primer dia del mes, les aigües s'havien eixugat a la terra. Noé va apartar la coberta de l'arca per mirar i va veure que la terra era eixuta. El dia 27 del mes segon, la terra ja era seca del tot. Llavors, Déu digué a Noé: surt de l'arca amb la teva dona, els teus fills i les teves nores. Fes sortir amb tu tots els éssers vius que són a dins amb tu, ocells,
animals domèstics i feréstecs i totes les bestioles que s'arrosseguen per la terra. Déu va beneir Noé i els seus fills. Els digué: sigueu fecunds, multipliqueu-vos i ompliu la terra. I Déu va afegir: el signe de l'aliança que faig amb vosaltres i amb tots els éssers vius que us envolten per totes les generacions i per sempre és aquest. Posaré el meu arc entre els núvols com a signe de la meva aliança amb la terra. Quan jo cobreixi de núvols la terra i entre els núvols apareixi el meu arc, recordaré l'aliança que he fet amb vosaltres i amb tots els éssers vius, i les aigües del diluvi no tornaran a destruir ningú. Amb aquesta petita representació hem volgut comunicar aquest nou començament, aquesta nova oportunitat que ens dona el Senyor sempre, cada dia, de tenir cura dels uns altres, d'estimar-nos, de tenir cura de la naturalesa, de tenir cura dels animals. És una oportunitat que ens dona cada dia i que les tormentes que venen a les nostres vides, que sempre vindran, després sortirà l'arc de Sant Martí. Ell ens protegirà, com havíem cantat abans, amb les nostres tormentes de les nostres vides. Així és que amb aquesta obreta hem volgut donar-vos aquesta petita comunicació, aquesta petita reflexió d'un nou començament. Espero que us hagi agradat. Gràcies.